Bona vesprada. Una dona de Simà de la Valldigna, en tornar a migdia de Benifairó, de la Valldigna, on hi havia anat a veure la família, li comentà a la veïna que cosia al portal. Xica, saps que s'ha cremat el forn de Benifairó i a la fornera se l'han hagut d'endur a l'hospital? No pot ser, replicà la veïna. Porta tot el matí sentint la ràdio i no han dit res d'això. Però, xica, si ho he vist jo, s'encabotà la primera. Que no pot ser, que l'hauria sentit. A veure si en el diari de les dos en diuen algo. 3 quilòmetres hi ha entre Benifairó i Simat. Això ho contava el nostre benvolgut Josep Vicent Marquès per explicar allò tan estrany i sabut al mateix temps. El que no és als mitjans de comunicació no ha passat, no existeix, no és. Però el forn de Benifairó s'havia cremat i la fornera tornà al poble 3 dies després tota plena d'envenats. Els polítics responsables dels mitjans de comunicació públics valencians i els que han posat a dirigir-los imaginen una societat de dones assentades al carrer i homes al bar, empassant-se sense més ni més allò que els hi arriba pels ulls o les oïdes, i dissenyen el menú a mida dels interessos del poder, del seu poder. El menú és ben senzill i ben alegre. València és la tierra de les flores, de la luz i de l'amor. I així, a 24 hores, ompli l'espai una mena de mantra hipnòtic i l'etern somriure sobrepost en un posar ridícul del màxim responsable d'aquesta pantomima. Doncs no és tot mentida. València és la terra de l'amor i és també la terra de l'amor a la terra. I ja, mira tu, qui no es complau en veure com la costa desapareix sota fotracades de ciment i alça la veu. No, no és tot mentida. València és la terra de la llum, però caram, de la llum del sol i de la lluna que canvia alhora previsible i sorprenent, no la de boscos de fanals que enlluernen els ulls dels qui volen dormir i fan fugir la foscor tan preuada per besades d'amants. Hi ha qui vol veure el cel i els seus ullets d'estels i no pot. Alça la veu i s'organitza. No, mentre no hi hagi voluntat política per part del govern de la Generalitat, això no canviarà. Por parte del gobierno de Madrid hay menos todavía, porque lo que está haciendo con Valencia es de vergüenza. Hacer una para que vengan aquí a ver lo que nos falta en Valencia, todo lo que nos están robando, empezando por lo del Cabañar, lo del agua, lo de las chiringuitos de la playa, eso es una vergüenza. Aquí no hay ayuda, no sé ni cómo tienen valor, así eso sí que es una manipulación. Que no dejan aquí títere con cabeza. El gobierno central de Zapatero, ese sí que tiene una poca vergüenza de decir que Valencia quiere que anda. I de totes això saps que em fa molta por? Que després n'hi hagi que me tallen el cap per haver parlat ara i donar la cara. Sí. Ahí no li la tallaran, no, ahí no li la tallaran, ni el cap, ni la corbata, ni el traje, pero a mí posiblemente sí. ¿Y el acto de hoy para qué es? Bueno, yo he venido convocado porque la verdad es que no tengo nada que ver con la organización ni nada, pero precisamente para pedir pluralidad y para que la programación de Canal Nou sea democrática. La gente ha vivido en otro mundo. La mayoría de la gente, hablando en general, ha vivido en otro mundo. Se creía que este asunto no iba con ella, que no iba a pasar nada, que la crisis nunca iba a llegar y que le iba a tocar el premio gordo. Pero realmente lo que les ha tocado son los bolsillos. Muchas gracias. De res. Volem construir una casa acollidora i plural, on totes les idees siguin escoltades, respectades i tingudes en compte, les majoritàries i les minoritàries, les còmodes i les incòmodes, les diferents i les iguals. Una casa comuna on els informatius i els debats siguin dignes del seu nom. Somiem amb un espai obert a la reflexió, que possibilite la discrepància i el diàleg, una finestra a una realitat social rica i variada. Volem ésser visibles i trobar-nos allí tots. Construir, reparar, ordenar amb les nostres mans si fa falta. Desitgem una casa transparent, amb professionals independents i respectats,
amb condicions laborals dignes, amb contratacions clares i netes i amb igualtat d'oportunitats i de drets. En definitiva, una casa justa, on la por estiga desterrada del tot i el criteri professional siga el que tinga predomini sobre qualsevol tipus de consideracions partidistes i personals. I sobretot, amigues i amics, una casa valenciana, és a dir, una casa on la nostra llengua es parla i dignifique, amb una mèdula espinal constituïda per professionals de la terra, on sentir i escoltar músics valencians i en valencià, on puguem admirar les nostres actrius, els nostres creadors i científics, escriptors, periodistes, treballadors, autònoms i empresàries, aquells i aquelles que viuen entre nosaltres, que som nosaltres. ¿Quieres, por último, que con la apertura nuevamente de TV3 tendremos más libertad? Todo lo que sea tener más posibilidades de que otros canales y otras posibilidades pues surjan en la red, pues estará muy bien. Claro, por supuesto, pienso que sí. Tu creus que con un canvi polític, per exemple, quan el PSOE canviaria la situació teua i la de tot el poble valencià? Home, jo pense que un canvi a l'esquerra aniria molt bé. No sé si el PSOE o un altre partit. Està clar que hem de buscar a gent en sentiment valencià, per la nostra llengua, per la nostra cultura, i jo crec que la dreta ens està demostrant que els importem una merda. Gràcies per dir. Estem demanant, per tant, pluralitat al mitjà de comunicació. És el mínim que se pot demanar. Estem demanant transparència. Transparència tant en la gestió del canal i de Radio Televisió Valenciana com en el que és en la televisió. Estem farts de que moltes voltes els programes que se fan siguen insultants per a la intel·ligència. Estem farts de que siguen manipuladors, de que els informatius no diguen el que està passant en la societat. Estem farts de que no apareguen les notícies que en altres mitjans de comunicació són notícia i són primera plana. Per exemple, el cas Gürtel. No està així. No ha eixit ni tan sols un fet tan lamentable com l'assetjament sexual a unes dones que han posat una denúncia o la presumpta per a evitar problemes legals. I tot això ha de ser un mitjà de comunicació que està per això, i que ho paguem entre tots. Sí, amics, hem decidit plantar-nos i posar-nos a treballar per reconstruir el que gent sense escrúpols ha deixat que s'enfonse. Ho fem perquè és de llei, perquè és de justícia i sobretot perquè Radio Televisió Valenciana Canal 9 ha de ser la nostra casa, la casa de tots. Gràcies. Moltes gràcies tant a Salvent com a Xavi, com al professor